bueno, pues sí, encara estic emocionada i en xoc, no? Però sí que és cert que estic molt agraïda a l'Associació Empresarial per haver reconegut el treball d'un funcionari que no sol ser molt habitual. I bueno, sí que és cert que nosaltres al final estem fent des d'idea la nostra feina, no? Jo sóc a lo millor la que estic així lluït, per dir-ho d'alguna manera, però si no tinguera tot l'equip que hi ha darrere, segurament jo no hauria rebut este premi, però no obstant així, és de tots i agraeix moltíssim, moltíssim a l'Associació Empresarial, perquè vol dir que el nostre treball al final té un reconeixement, no? T'han vist molt emocionada quan t'ho has dit, no ho sabies? No sabia res i damunt pues, venint de molta tensió, de moltes setmanes, no? Fent l'organització de la setmana i a més en moltíssims programes que estem duent a terme, com molt bé sabeu, i la pressió és prou gran, no? Perquè teníem molta gent darrere, moltes subvencions i bueno, pues, ara ja crec que és temps de gaudir de la setmana, que pense que has començat molt bé i amb molta força. Esperem mantenir el nivell i a tots aquests empresaris que han decidit que jo seria una de les persones reconegudes, pues, que vaig a dir, que vaig a deixar-me la peu i més si cap per la nostra ciutat i per l'economia del nostre poble. Moltíssimes gràcies. A tu, Tina.